El sistema sanitari pot actuar com un factor per disminuir l'impacte dels determinants socials de la salut. El que passa que el pes dels determinants socials de la salut és molt important i per tant hi ha molts professionals sanitaris, molts metges, molts especialistes que el que diuen és que per millorar la salut de les persones el que hem de fer és millorar els condicionants socials de les persones, no? És a dir, millorar les condicions de vida, millorar les condicions laborals, disminuir l'impacte del gènere, dels problemes que tens per ser dona, immigrant, etc. No? La gent té tantes dificultats econòmiques que més difícil treballar altres aspectes relacionats amb la salut, perquè primer has de treballar aquests aspectes més de cobrir les necessitats bàsiques. Llavors aquí doncs hem de fer molt treball conjuntament, per exemple, amb els serveis socials municipals, perquè ells són els que s'encarreguen més de cobrir aquestes necessitats bàsiques, per després poder treballar doncs, aspectes més relacionats amb la discapacitat, amb la dependència, aspectes més relacionats amb la salut. La veritat és que el més útil per treballar aquestes desigualtats són les actuacions, jo crec, a nivell comunitari, treballant conjuntament amb tots els serveis que hi ha aquí al barri, i no només serveis, sinó també amb els veïns i veïnes i les entitats, perquè així com jo diria que la Trinitat Vella té avantatges i desavantatges, i hem parlat potser dels aspectes negatius abans, doncs també té uns aspectes molt positius, que té una xarxa a nivell associatiu i veïnal molt potent. La salut comunitària són el conjunt d'actuacions i d'activitats i d'estratègies que tu pots implementar a nivell comunitari en el barri per millorar la salut de les persones, no? El que passa que el CAP, el Centre d'Atenció Primària, és un factor més que pot contribuir a la salut de les persones, no? Hi ha molts altres elements dins del barri, des d'entitats, grups, recursos, etc., que també poden contribuir a la salut comunitària. I per tant, la nostra tasca en aquest sentit és coordinar-nos amb tots aquests elements o amb tots aquests actius en salut, que es diu, no? Doncs per intentar fer activitats de promoció de la salut i que millorin la salut de les persones, entesa en el sentit més ampli de la paraula. No? Tenim un grup de comunitària i es va implicar tot l'equip, i el que fèiem era, vam començar a treballar, vam veure que hi havia molta obesitat infantil, molta obesitat també de persones grans, i vam començar a treballar això. Vam veure també que hi havia molta angoixa i molta solitud al barri, i també vam començar a treballar una miqueta en el tema dels radars per l'atenció a la gent gran. Que estem ficats en un projecte amb una ONG que es diu Farmamundi, que el que fa és que està buscant referents de la comunitat marroquina, de la comunitat pakistanesa, per formar-los i convertir-los com en agents de salut. Llavors aquí nosaltres com a CAP intervindríem amb la formació d'aquestes persones i a través d'aquestes figures claus, que són persones que tenen com bastants contactes aquí al barri i coneixen la xarxa d'aquestes comunitats, doncs formar-los i que elles detectessin les necessitats en relació a la salut que tenen aquestes comunitats. Però aquí l'impacte de la Covid ha sigut claríssim, no? És a dir, i ja sabem a més que la Covid és una malaltia que sí que ha afectat més a uns determinats barris i a unes determinades poblacions. Hi ha molts factors que explicarien per què la Covid ha afectat més al nostre barri, per exemple. En primer lloc, doncs, la majoria de la població que viu aquí doncs, treballa en feines normalment considerades essencials i que per tant han hagut de seguir treballant físicament els seus llocs de treball, és a dir, s'ha fet molt menys teletreball, no? Després hi ha tot el tema de l'habitatge, no? És a dir, viuen en habitatges doncs, amb espais molt reduïts, moltes persones juntes en les quals és difícil fer aïllament, hi ha poca ventilació. Ha afectat sobretot clar, doncs, el tema laboral. El tema laboral, doncs, clar, tota la gent que vivia doncs, de l'hostaleria i el sector aquest més turístic, doncs que molts s'han quedat en ERTE, sense feina, i sí que, bueno, que trobes que famílies que fins ara anaven fent, cada cop i volta doncs, es troben que el seu nivell de vida ha baixat molt i que fins ara no havien
demanat ajuda i ara necessiten. Un dels grans canvis que hem sofert en l'atenció que donem a la població arran de la Covid és que ara fem molta atenció telefònica i telemàtica. I clar, això pot facilitar l'accés per a algunes persones, però per altra banda augmenta el que es diu la bretxa digital, és a dir, les persones que ja de per si tenen més problemes per accedir telemàticament o telefònicament, especialment doncs, les persones grans o les persones amb barrera idiomàtica, immigrants, etc., doncs el que passa és que aquesta bretxa digital ara ha augmentat, no? I això és un problema que haurem de veure com resolem i com abordem des de l'atenció primària. Bueno, els sistemes sanitaris jo crec que tenen un paper a l'hora de disminuir les desigualtats en salut, no? Des de l'atenció primària, jo crec que una de les grans tasques que tenim és poder oferir els recursos que la població a la qual atenem necessiten, no? I clar, nosaltres coneixem millor doncs, el barri en el que treballem, les persones que hi viuen, i per tant podem adequar més a la nostra atenció i els serveis que oferim doncs, a les necessitats d'aquesta població. No? És molt difícil des de CAP millorar la salut. Sí que pots donar consells, pots fer a través de la treballadora social, buscar tots els recursos que trobem. El que passa és que si des de les instàncies més altes no posen recursos, això sí que... Nosaltres podem fer una miqueta, però no podem arribar a tot, perquè sí que es necessitarien més pisos, perquè aquesta gent que tingués unes condicions molt millors de vida, i des de CAP això sí que podem mirar alguna cosa, tots els recursos que existeixin a la comunitat, intentar-los fer, però arribem fins on arribem, claro.